Benvingut a l'Univers Tatum, una plataforma educativa gamificada per a dinamitzar la lectura a l'aula. Comença l'aventura. Et presentem l'Escola Band, formada per 6 detectius que guiaran els teus alumnes, els lectors. La teua classe s'unirà a l'Escola Band i es transformarà en una associació de detectius literaris. Tindràs una biblioteca amb multitud de títols a què accedir. Podràs seleccionar-los aplicant diferents filtres. Cada lector tindrà la possibilitat de personalitzar i interactuar amb els llibres i, a més, podràs descarregar aquesta biblioteca com a aplicació. A la Biblioteca Tatum, la lectura de cada llibre es convertirà en un cas que la teua associació de detectius haurà de resoldre. Cada cas està format per una presentació amb curiositats sobre el llibre i els objectius que hauran d'aconseguir. I també per una sèrie d'indagacions que són les proves i activitats que els alumnes hauran de superar per a resoldre el cas. A més, al llarg de la investigació aconseguiran punts i rescataran els personatges que s'han perdut. I tu, com a cap de la investigació literària, tindràs nombroses opcions perquè els teus alumnes treballen. Podràs programar les activitats, crear entorns de treball col·laboratiu, avaluar els progressos dels teus alumnes i, a més, podràs crear els teus propis casos amb lectures que no estan a la biblioteca. La lectura cobra vida a Tatum.